pasando en hospitales que el comité de empresa, en mayoría, decidimos encerrarnos para protestar contra los recortes que se están efectuando en este hospital y en toda la sanidad de Cataluña. Este hospital es un hospital privado, es un hospital de la charcha de utilización pública que concierta con la Seguridad Social algunas carpetas, algún grupo de intervenciones, diferentes consultas, etcétera, y por eso paga la Seguridad Social al hospital. Pero es un hospital totalmente privado, en el que los gerentes son puestos por la Generalitat, el Ayuntamiento y la Iglesia. Y comparten, además de la gerencia, pues comparten objetivos que la Generalitat impone. Entonces ahora, desde el año 2010, nos han aplicado un descuento del 5% como a los funcionarios, a los hospitales públicos, cuando este hospital no es un hospital público. Y ahora nos han anunciado, primero, que no sabían si nos iban a pagar el mes porque no les había llegado los dineros, ellos dicen de Madrid, no les han llegado el dinero de la Seguridad Social. Y por otro lado, nos han anunciado ya que no van a pagar la paga extraordinaria. Pero está perdida, además. No es lo malo que no nos paguen el salario, sino los recortes que se están efectuando. Este hospital tiene dos salas enteras con 86 camas cerradas, cuando hoy, por ejemplo, han tenido que anular 4 quirófanos enteros porque no hay camas para poder ingresar a los enfermos después de la operación. Y esto está pasando casi cada día. Las urgencias están llenas, el hospital está completamente lleno y además si hay más intervenciones de las que ordena el Instituto Catalán de la Salud, que es la Seguridad Social, entonces el hospital recibe una penalización. El hospital es un hospital totalmente privado, hay una fundación que es una fundación privada, que es la que gestiona el patrimonio del hospital. Entonces, hay enfermos que dejan su herencia o que dejan aportaciones importantes de dinero, de patrimonio, pisos, parkings, etcétera, y los está gestionando una fundación que también es privada, es la de patrimonio, donde la persona más responsable es también la más responsable de la fundación del hospital, así como en el clínico y así además en San Juan de Dios. Es la misma persona. El señor Pomés. Esto que están haciendo. Esto que está pasando aquí en Cataluña lo quieren transportar al resto del Estado, que es lo que está pasando en Madrid. Esto es un hospital de la xarxa de utilización pública, es un hospital privado, y en Madrid lo que quieren hacer es hacer fundaciones de los hospitales y hacerlos la gestión privada. Pues la gestión privada aquí en Cataluña ya la tenemos, o sea que esto ya está privatizado. Es lo mismo que en el resto del Estado. ¿Qué pasa? Que la sanidad, el enseñamiento, los servicios sociales, todo esto lo quieren privatizar y el que tenga dinero podrá pagarlo y el que no tenga dinero, pues nos moriremos, lógicamente. Y estamos también recogiendo firmas para el apoyo de todo esto. Queremos contribuir a que todos los hospitales o la mayoría de los hospitales se unan también a este encierro que hemos hecho nosotros con manifestaciones y llegar dentro de un par de semanas seguramente a que todos los hospitales y toda la ciudadanía, que es a lo que esperamos, hagamos un movimiento importante en contra de todo esto que nos están imponiendo estos gerifaltes de la política, el MAS, etcétera, etcétera. L'Institut Català de la Salut contracta paquets, paga una quantitat de diners cada any. El que passa és que moltes vegades Sant Pau sempre li ha fet una aportació potser més petita de realment l'activitat que es feia. Llavors l'activitat que es feia passat aquest pressupost representa que la pagàvem nosaltres, amb la qual hi havia pèrdues, perquè vull dir, són paquets tancats. I sempre a Sant Pau especialment se l'ha tractat amb aquest aspecte bastant malament, perquè hi ha hagut altres hospitals, com per exemple el Clínic, que ha tingut també molts problemes, però sempre els forats que han pogut tenir de dèficit sempre se'ls han tapat. I en canvi nosaltres depenem d'uns paquets de contractació de l'Institut Català de la Salut i encara que fem, se'ns reclama un número X d'activitat, però si hem gastat aquest pressupost i no hem complert l'activitat també ens penalitzen. Vull dir que és un peix que es mossega la cua. En los hospitales privados, cuando hay una complicación importante o tienen que estar mucho tiempo en cuidados intensivos,
lo que hacen es mandarlos a un hospital como el Hospital de San Pablo, porque claro, si no, allí no tienen beneficios. Y claro, el gasto en la sanidad pública es mayor. Pasará un poco como en el enseñamiento, ¿no? Ahora, si los padres deciden que los hijos hablen o estudien en castellano o en catalán, pues igual los mandan a una escuela privada. Pues es utilizar los recursos públicos para engordar los bolsillos de los privados. Ja fa molts anys que estan externalitzats sota una sèrie de serveis perquè resulten, en teoria, més barats. Vull dir, el safareig, la cuina, hi ha molts serveis d'aquests, neteja, que s'han externalitzat fa anys, en teoria, pel tema de costos econòmics. I vull dir, el que fan també a vegades amb l'excusa de que hi ha hagut moltes temporades que hi ha hagut, per exemple, una parella espatllat i els hi ha sigut més, en teoria, rentable, que jo no ho entenem, perquè els pacients s'han de traslladar a vegades amb ambulància o s'han de traslladar amb taxi a altres centres a fer una exploració i després tornen aquí. Per tant, estan alimentant el que és engruixir els llocs privats i els gastos grossos, com diu ella, són per la pública. Vull dir que és un... Y luego lo que pasa con esto que decías de la lavandería, la limpieza, la externalización de servicios, ellos dicen que es barato, más barato, pero es mentira, porque lo que sí hacen es que pasan el dinero público a unas empresas que son, digamos, privadas y que las llevan una serie de personas que casi siempre tienen alguna relación con alguien, y entonces el dinero público pasa a esos empresarios que llevan ese dinero. No recae en que se haga un mejor servicio, ni que hagan más puestos de trabajo, ni mucho menos. El hospital, cuando ha habido todos estos servicios, la asistencia ha sido exactamente igual o digamos que mejor, porque hemos tenido los propios trabajadores del hospital y no fuera, que hay una dualidad en cuanto a salarios, en cuanto a trabajo, en cuanto a comandamientos, etcétera, etcétera. Por lo tanto, nosotros creemos que sería mucho mejor que fueran trabajadores del propio hospital y no dispersados en varias empresas que no se sabe dónde va el dinero y que no hay ninguna transparencia. Pues mira, en cuanto a las intervenciones, ya te lo he explicado antes. Si vienes y tienes una intervención y resulta que no hay cama, porque no... porque hay dos salas enteras con 86 camas cerradas y no hay camas en intensivos porque también se cerraron en su momento camas de intensivos y el quirófano está saturado, pues te ponen en la lista de espera. Antes había una lista de espera de 3 meses y ahora puede haber una lista de espera pues de muchísimo más. Cuando hay algunos políticos que bien utilizan la sanidad pública para operarse de algunas cosas, que hay algunos ciudadanos que están aquí a lo mejor 6 o 12 meses esperando que le pongan una prótesis, por ejemplo. La direcció diu que es compleixen amb el que són els protocols de segons quin tipus de malaltia que no pot passar d'un cert temps de llista d'espera, que això es compleix, això és el que diuen. Però clar, les llistes d'espera també són una sèrie de dades que les fan servir ells. Però el que està clar és que el que són intervencions que abans eren, diguéssim, llargues però tenien un cert lapsus de temps, ara han augmentat cataractes, pròtesis de genoll, pròtesis de cadera, que també augmenta molt la despesa. Perquè clar, si una persona amb un problema de cadera o de mobilitat té una edat que encara laboralment és actiu, si el tens de baixa perquè no el pots operar, tot això també repercuteix en una despesa. Vull dir que és augmentar la llista d'espera en molts casos que també agreuja més el que és l'atur i la despesa. Y además estos pacientes se pasan más días de lo que correspondería en camas que son de cuidados intensivos, se les da mucho más pronto el alta y luego repercute en que luego tienen que venir otra vez y reingresar por urgencias, con lo cual se paga dos veces, se paga primero y se paga después. Y además de estar, lo que conlleva el no estar suficientemente bien atendido o bien cuidado. Amb els gastos militars ho tinc claríssim, amb departaments de comunicació, amb ambaixades que no toquen, amb duplicitat de càrrecs en molts llocs. Tinc entès que l'estructura de salut només cal picar la pàgina web i mirar, perquè hi ha secretaries, direcciones, direcciones generales, subdirecciones, retedirecciones... Vull dir, hi ha masses càrrecs intermitjos i tot això s'hauria de primar, perquè no pot ser que s'aprimi un treballador bàsic
que fa falta, que som els professionals que portem la sanitat endavant, i en canvi hi ha gent a el que són les conselleries, i no només a la de salut, a la de salut, a la d'educació, a la de serveis socials, a totes, es pot retallar de molts llocs, i sobretot de temes que penso que ja no toquen. Y el hospital en concreto tendría que gestionarse de otra manera, gestionarse con transparencia, bien gestionado, y podría tener superávit. Como, por ejemplo, habíamos comentado hace un rato, estábamos hablando nosotras, el Ayuntamiento de Barcelona tiene superávit este año. Entonces, veremos a ver si este año que tienen superávit no se recorta más todas las cosas que dependen del Ayuntamiento. Este hospital también depende del Ayuntamiento. I sobretot com el diner públic, quan es demostra que hi ha hagut gestions irregulars o que no han sigut prou acurades, està clar que en una empresa privada, si algú fa algun malament, se li demanen comptes. I en els diferents governs que hi ha hagut des de l'any 75, doncs han hagut molts gestors, alguns mitjans, alguns dolentíssims, i mai a la vida se'ls ha demanat cap responsabilitat pel malbaratament que han fet del diner públic, que el treballem i és de tots. I aquí ningú, quan canvia un govern, se'n van uns, que canvien la cadira, se'n van a ocupar uns altres llocs, però mai ningú els hi demana responsabilitats. Vamos, lo que va a pasar es que dentro de muy poco tiempo el que tenga dinero pues podrá pagarse la sanidad y podrá pagarse los medicamentos. Y el que no tenga dinero pues tendrá que ir o a un tipo de beneficencia o nos moriremos. No hay otro recurso. Avui en dia d'alguna manera ja està passant, vull dir, el que té una mútua, doncs potser no té en absolut cap tipus d'espera per anar-se a visitar o per anar-se a fer petites intervencions, però com bé deia l'Assun, quan hi ha segons quin tipus de necessitat important, necessites un hospital terciari que et respongui, i llavors potser un supera d'una intervenció en un lloc i té que acabar venint a la sanitat pública, doncs perquè quan es compliquen les coses, el primer que fan és traslladar-los. Per tant, serà això, una sanitat per rics, i una sanitat que amb segons quin tipus de coses igualment hauran de venir a la pública, però que trigaràs molt més en arribar i amb unes condicions físiques molt pitjors, perquè si vas deambulant amb llista d'espera esperant que et visitin, doncs això significa molt. El temps d'espera amb segons quin tipus de patologies és molt greu. Really? El nostre hospital està vivint les retallades des del primer moment, tant a nivell social com laboral. A nivell laboral, el primer que ens va succeir va ser la reducció del 5% del salari, i a nivell social el primer que hi van haver va ser el tancament d'unitats, de quiròfans, reducció de la radioteràpia i de proves diagnòstiques, amb tot el que ha suposat això l'increment de les llistes d'espera. I en quant al tema social, vull dir, de cada vegada és més. Avui mateix s'han suspès 4 quiròfanos, no perquè no es volgués operar, sinó perquè argumentant que no hi ha llits disponibles quan tenim 2 unitats de 40 i pico de llits, cadascuna d'elles tancats. Per tant, llits n'hi ha, el personal per fer les operacions hi és la falta de voluntat tant de la direcció com de la Conselleria de Sanitat en posar-hi remei, donar l'ordre que s'obri i s'atengui a la societat tal com es mereix. A nivell laboral, les retallades cada vegada també són més amples, a part dels 9 mesos de sol hi ha la retallada del 5%, ens han tret les ajudes, que no són ajudes, sinó va ser un intercanvi que fa molts anys enrere anem fer d'una subvenció pel menjador laboral, s'ha retirat, les ajudes per la guarderia, etcètera, i que la gota ja que ha desencadenat tot ha sigut el no pagament de la paga extraordinària de Nadal. Se'ns aplica en un hospital privat, com és la Fundació de Gestió, que és el seu nom ho diu, Fundació Privada de Gestió, doncs se'ns apliquen tots els reals decrets i decrets que surten tant del govern espanyol com del govern català. Se'ns apliquen tots els decrets. Quan els interessos són privats i ens apliquen la reforma laboral, i quan volen diuen que són públics i ens apliquen els decrets dels governs pertinents. Vull dir que estem a tot arreu castigats. Really?
Aviam, estem aquí per reivindicar doncs això, el fi de les retallades, el retorn tant a la societat com als treballadors del que és nostre. No estem reclamant res que no sigui nostre. Aquest és el motiu principal. I el número de gent que estem aquí va ser un acord de la majoria del comitè d'empresa d'iniciar aquesta tancada. I el número de persones oscil·la, vull dir, el que sí hem cregut convenient de fer-ho indefinidament i aleshores anem fent torns, vull dir, perquè es preveu que això serà llarg. No, aleshores hi ha dies que a la pernoctació podem ser entre 15 i 20 persones, dies que en som 30 i dies que... Vull dir, va oscil·lant, depèn de la disponibilitat de cadascú i dels dies que portis aquí tancat, no? Durant el dia rebem infinitat de suport, tant d'associacions com de treballadors, vull dir, de moviments socials. Durant el dia, especialment a les hores d'esmorzar, dinar i a la tarda, tots és força l'afluència de gent, tant treballadors com a les tardes. Doncs hi ha més participació perquè la gent surt dels seus torns de treball i ve a fer-nos acostat a les activitats que organitzem de xerrades i de projeccions, doncs també les fem a la tarda-nit i és quan més afluència de gent tenim, no? Però bueno, en principi estem contents perquè està tenint una resposta, cada vegada és més gran la resposta, estem en negociacions, bueno, negociacions no, vull dir, parlant amb altres comitès d'empresa perquè s'afegeixin també a aquesta lluita, a protesta de tot el que està passant a la sanitat catalana i espanyola. I bueno, estan discutint-ho, estan debatent en cada un dels comitès d'empresa dels altres hospitals i esperem que en els propers dies doncs, siguem més hospitals els que seguim aquesta protesta. L'hospital és privat, o sigui, la seva acta fundacional és privat. Què passa? Que gestionem diner públic. Els únics, pràcticament, els ingressos que té l'hospital és del CatSalut. Vull dir, a partir d'ara, doncs ja li hem plantejat moltes vegades a la direcció que no es dediqui només a un sol client, ja que aquest client ens està retallant la cartera de serveis, perquè l'està retallant a tota Catalunya, aleshores estem exigint que busqui altres clients. I de moment, a hores d'ara, no s'ha buscat. També cal dir que l'Hospital de Sant Pau té una particularitat que altres hospitals no té. Vull dir, aquí dintre hi ha tres fundacions, hi ha la de gestió, que és la que gestiona la sanitat, hi ha la de patrimoni i la de recerca. Abans era tot una empresa, en l'any 92, quan va sortir la llei de fundacions, ho van dividir en tres fundacions. Tenim la fundació privada, que té un patrimoni brutal, brutal, té més de 1.200 propietats, totes elles explotades en règims de lloguer i els beneficis que té són molt grans. I no reverteixen en la sanitat i a la Fundació de Gestió tal com diuen els seus propis estatuts. I, aleshores, la ciutadania doncs, fa donacions a l'hospital, qui se n'aprofita és la Fundació Privada, però no reverteixen en cap moment a la Fundació de Gestió, que és la que fa l'atenció sanitària. O sigui, aquí en l'Hospital de Sant Pau doncs, s'han anat privatitzant durant una sèrie d'anys ja serveis com la bugaderia, determinats serveis d'informàtica, la cafeteria, i això té un vis d'anar continuant fins a arribar pròpiament al que és l'assistència sanitària, perquè la tendència que hi ha actualment a tots els centres ho estem veient, és anar cap a la privatització. Aleshores, també és un motiu de dir, no, la sanitat és un bé de tota la societat, del benestar social, i per tant hem de lluitar per mantenir-lo i que no caigui en mans privades, que l'únic que faran serà lucrar-se ells mateixos. Amb el tirar endavant alternatives no depèn d'un col·lectiu sanitari o d'un qualsevol altre col·lectiu, depèn de tots els col·lectius. Ha de ser una lluita conjunta de tota la societat, vull dir, perquè tot el que ens està succeint, per exemple, el tema de la sanitat, ens afecta ja a tota la societat, no només als professionals que treballen a la sanitat, sinó a tots els usuaris, i tots som usuaris. I la manera de frenar aquest d'això és dir a la classe política actual de dir no, prou, s'ha acabat, fins aquí hem arribat,
és hora de fer canvis, però canvis estructurals i anar cap a un altre camí i no estar sotmesos a unes directrius que mai saps ben bé qui les pren, perquè tothom es va tirant les culpes uns als altres i de cada vegada els ve amunt. Ara, que si Catalunya diu Espanya, Espanya diu Europa, Europa diu que és el sistema, doncs canviem el sistema. I això depèn de tota la societat i, de totes les persones. El sistema actual polític democràtic podia ser vàlid si la classe política no estigués tan corrupta com està. Cada dia surten nous casos de corrupció política. Aleshores, és canviar tota aquesta classe política, portar gent que estigués disposats a liderar aquest canvi, però el sistema polític pot ser vàlid si els polítics estan nets. I en aquests moments de polítics nets, de grans partits, de grans... Això, personalment, crec que no n'hi ha. Bàsicament, el pacient que arriba a un hospital, vull dir, de cada vegada és més difícil que et donin una primera visita a l'hospital que tu tries, doncs, perquè tens referència d'això, t'envien generalment el que és de referència pel teu domicili i les primeres visites no són immediates, a no ser que entris per urgències, normalment el temps d'espera pot ser de mesos. I aleshores aquesta és la primera trava que es troba el pacient que va a un hospital que no entra per urgències. Si entres per urgències, evidentment l'urgència et tracta, però moltes vegades arribes a l'hospital, t'has trencat un os, te l'enguixen, però no t'operen fins al cap dels mesos, amb el que tot això pot representar. Nosaltres vam començar en el 2010 una retallada de salari d'un 5%. Nosaltres la primera cosa que sempre comentem és que nosaltres som una empresa de fundació privada, no som una fundació pública. Llavors, el Real Decret no es tenia que haver afectat de la retallada del 5%. Seguidament, va haver-hi un expedient de regulació d'uns 1.600 treballadors a l'Hospital de Sant Pau. Després va haver-hi disminució, van tancar dues sales, uns 87 llits a l'hospital. Van augmentar la llista d'espera, van reduir les intervencions quirúrgiques, van reduir radioteràpia. Seguidament, aquest any ens han tret l'ajut de menjador, l'ajut del Fons Social, l'ajut de guarderia. I ja per colmar la gota ens comuniquen que ens retallen la paga Nadal com si fossin funcionaris públics. Llavors, el que nosaltres reclamem com comitè d'empresa és que pel 2013 va haver-hi una comunicació del senyor Mas que augmentaria les retallades a la sanitat pública. Sabem que vol augmentar les hores als treballadors de la sanitat i reduir l'activitat. Si redueixen l'activitat i amplien les hores, pues, s'imagina't el que pot passar. Nosaltres, avui justament, els companys de quiròfan m'han dit que 4 quiròfans de l'hospital, tenim 18 quiròfans a l'hospital, 4 quiròfans de l'hospital no han pogut començar a funcionar perquè teníem la rea, la reanimació, totalment col·lapsada i que no tenien llits per pujar als pacients de reanimació. Estem dient que potser hi havia pacients que es portaven 2 anys per fer una intervenció quirúrgica i avui les comunicaven que no poden ser operats. Això és el petit cosa d'un gran dia a dia que va passant a l'hospital. Avui és un exemple, però les llistes d'espera s'augmenten, la gent està farta. Estem farts de les retallades de la sanitat. Jo personalment crec que la sanitat pública i educació és l'últim que es tenia que retallar. Jo crec que és més senzill perquè són gran quantitat de treballadors a sanitat pública i treballadors de la sanitat i d'educació i és molt senzill retallar la sanitat i l'educació. Nosaltres vam estar parlant amb els companys de Madrid, vam estar buscant l'alternativa perquè aquesta marea blanca o tsunami blanc, com vulguem dir-li, surti igual aquí a Catalunya. Van començar a abanderar nosaltres a l'Hospital de Sant Pau,
ahir els companys van anar a l'assemblea del Clínic, nosaltres ens anem avui a l'assemblea del Vall d'Hebron per començar a moure'ns, al igual que a Madrid. Sabem que hi ha centres que, passat el pont, començaran les tancades. Jo crec que el problema és la sanitat pública en concret. O sigui, com a treballadors i usuaris estem sent afectats. Qualsevol usuari, la retallada li estan afectant. La privada també té els seus problemes, els públics tenen els seus problemes i cada centre té un problema, perquè cada centre li fan fer un tipus de retallades, uns la paga Nadal, uns altres un 5%, uns altres quiròfans, cadascú té retallades, però al fi i al cap el que li afecta és la sanitat pública i privada. Nosaltres, a qualsevol usuari que ve a l'Hospital de Sant Pau, el que li diem és que demani hora i veurà quina llista d'espera té. Què significa això? Les llistes d'espera estan incrementades, els CAPs estan tancant, estan col·lapsades les urgències. Això, jo crec que la línia vermella l'han superat aquests polítics que tenim. Crec que el futur comença per el moviment. Sense moviment, jo quan vaig a casa me'n vaig orgullós d'aquest moviment. Jo el que no puc fer, i els treballadors no poden pensar, és que ens hem de quedar trencats amb els braços creuats i que es donin retallades. ¿Lograrem alguna cosa? Ens sentirem al Parlament, que ja és important. ¡Huele! La lluita a un nivell o un altre va començar a partir del juny del 2010, quan van retallar el sou un 5% amb el decret que ens va venir imposat com a treballadors públics, encara que això no és una empresa pública al 100%, sinó que és una fundació. Aleshores, a part del descompte en el sou, va comportar que molts companys que estaven amb contractes eventuals van deixar la feina perquè quan va acabar el contracte no els hi van renovar. Aleshores, a partir d'aquí es va agreujar a l'abril del 2011, quan ja va començar les retallades a nivell assistencial, reduint intervencions quirúrgiques anuals, tancant els quiròfanos d'intervencions programades a la tarda, tancant dues sales d'hospitalització amb material reposat que abans era desitjable, bueno, reducció de pròtesis, tota una sèrie de retallades a nivell assistencial que a més també van comportar nous companys que es van quedar al carrer i a més es va obrir un expedient de regulació, de suspensió. No d'extinció, inclús expedient de regulació que no es va poder aplicar finalment perquè la plantilla realment està molt justa i hi havia més problemes per aplicar l'expedient de regulació que no per deixar-ho tal com estava. Doncs tot això, a més, aquest any 2012 ha seguit les retallades i la supressió de la paga del salari ara del Nadal ha sigut ja la gota que ha vessat el got. Últimament, en aquests darrers mesos, cobràvem el dia 3, en comptes 3, 4, en comptes de cobrar puntualment el dia 30, amb tot el problema que comporta això per la gent que està pagant hipoteques o per altre tipus de gent, amb la qual això s'ha vist que la gent en aquests moments ara ja està farta i vol dir prou i vol començar ja una acció continuada. Des del 2010 hem tingut concentracions cada dimecres durant mitja hora, però sembla ser que això no desperta la direcció, amb la qual cosa hem hagut de començar aquesta acció. ¡Huele! Bueno, és que el problema de l'Hospital de Sant Pau no és un problema aïllat d'altres hospitals o d'altres centres. Realment, nosaltres, bueno, tota la ciutadania ho va veure l'any passat, quan van començar a tancar les urgències continuades en els ambulatoris, en els CAPs d'assistència permanent. Bueno, tenim l'exemple de Viladecavalls o tenim l'exemple de Guinagüeta, el CAP de la Marina, són CAPs que han estat ocupats durant mesos amb que el veïnat ha estat lluitant perquè no els hi retallessin l'assistència. Realment el problema de la primària és greu perquè tot allò que estan retallant a la primària es veu ara d'una manera immediata a les urgències, però es veurà d'aquí uns anys amb les retallades, amb la medicina preventiva, amb moltes... I bueno, ja per no parlar del Real Decret que transforma la sanitat, el dret a la sanitat
a nivell universal amb la relació que té ara el dret a la sanitat, amb la cotització que tu hagis tingut amb la Seguretat Social. Això és una barbaritat que ens fa retrocedir als anys 70. Un dels logros que teníem aquí és que el dret a la sanitat era universal i ara hi haurà moltíssima població que quedarà al marge de tot això. Després de la primària, a més, al Vall d'Hebron, als grans hospitals, pràcticament el problema que tenim és el mateix. Com veiem el futur? Bueno, depèn. Si la ciutadania s'aixeca, el futur serà un... I si no, el futur serà un altre. El que volen fer el capital i en aquests cas de la mà dels nostres governs, ja sabem quin és. Ara depèn de nosaltres i de que tota la sanitat s'aixequi per canviar les coses. A Catalunya hi ha una moratòria, no?, que fins al 30 de març no s'aplica el Real Decret que divideix a la ciutadania entre els que tenen dret a la sanitat i els que no tenen dret. Depèn de nosaltres que tot això li donem la volta. Ara nosaltres és el sisè dia que estem tancats. Jo convido els companys a practicar la solidaritat, i no només la solidaritat, sinó a defensar els seus drets com a treballadors de la sanitat en quant a l'atac als drets laborals, amb la supressió d'aquest salari que ens volen imposar ara i de tot el que vingui, i a la ciutadania pel retall a la sanitat, a que ens aixequem i revertim aquestes coses. Nosaltres aquí estem ocupant el hall, el vestíbul de l'hospital, però continuem donant l'assistència igual. La gent va treballar i després es queda ocupant. Jo m'agradaria que tots els centres féssim el mateix per tal de donar una veu contundent al govern, sobretot aquest govern que ara es formarà aquí a Catalunya, de dir: nosaltres, vosaltres sou els nostres gestors i els res no volem que sigueu la tisora nostra, sinó els gestors de tot aquell, de tots els nostres drets. La privatització aquí a Catalunya ha vingut, bueno, ja ve de molts anys, no és com el que ha passat a la resta de l'estat espanyol, salvant particularitats de cada centre, no? Però aquí, centres al 100% públics no hi ha molts. Aquí la política que s'ha portat és que el ciutadà té encara el dret a anar a un centre sanitari a rebre una assistència, bueno, amb una certa qualitat com la que teníem fins ara, però al centre en si molts tenen una gestió privada donant assistència pública. Per exemple, l'Hospital de Sant Pau té caps de referència, té al voltant de 16 caps, 16 ambulatoris que depenen de l'Hospital de Sant Pau en la primària especialitzada, i d'aquests 16, 8 tenen gestió privada. De la mateixa manera que l'Hospital de Sant Pau és una fundació privada que gestiona la sanitat pública. És a dir, que el que volen fer en aquests moments és obrir aquests centres que a més estan pagats al 100% per la sanitat pública amb gestió privada, obrir-la a la privatització, de tal manera que el que volen fer, com està passant al Clínic, és que hi hagin dues llistes d'espera, una pels privats i una pels pacients amb sanitat pública. Però cuidado, en moltes ocasions, i aquí també s'està fent amb els accidents de trànsit, s'estan utilitzant els mitjans de la sanitat pública i en canvi s'està impartint sanitat privada. Hello!